Bon dia a tothom, gràcies per la seva assistència. Em toca parlar de la recerca en aquest àmbit, però prometo presentar els resultats dels estudis de forma amable i comprensible, aportant idees per la discussió que m'agradaria que tinguéssim entre tots. La pràctica totalitat d'aquests estudis provenen dels Estats Units d'Amèrica, Canadà i alguns països nord-europeus. Per tant, no són ni pretenen ser representatius de la nostra realitat, si bé els seus resultats ens han de servir d'exemple i guia per la nostra feina a Catalunya. Per començar, ja ho ha comentat el senyor Majoral, ja que no disposo de massa temps, el primer pas és reconèixer que l'abús sexual infantil existeix i que afecta un nombre important de nens i nenes al nostre país. De fet, tenim dades ratificades pel Consell d'Europa que indiquen que un de cada cinc nens i nenes seria víctima d'aquesta forma de maltractament. És la campanya anomenada One in Five que poden trobar a la pàgina web que veuen a la diapositiva. No podem seguir afirmant que desconeixem el nombre de víctimes perquè no és cert. Sabem que són moltes i sabem que no totes elles reben l'ajuda que necessiten. Però és cert que podríem preguntar-se d'on provenen aquests estudis o si realment ens mostren la realitat del nostre país. Puc dir-los que aquestes dades provenen, entre d'altres, de l'estudi metanalític realitzat a la Universitat de Barcelona i publicat l'any 2009, amb dades de 65 publicacions referents a 22 països del món. Com poden veure, segons les dades obtingudes i excloent els resultats més extrems, un 20% de les dones i un 8% dels homes haurien estat víctimes d'abús sexual infantil. Però també podríem preguntar-se si dins d'aquest metaanàlisi hi ha estudis del nostre país. Dels treballs inclosos en el metaanàlisi, tres són publicacions espanyoles. L'estudi del doctor Félix López, del Ministeri de Asuntos Sociales, amb una mostra representativa de la població espanyola, que indica que un 19% dels adults haurien estat víctimes d'abús sexual abans dels 17 anys d'edat, un 15% dels homes i un 22,5% de les dones. Tenim també el treball del doctor De Paul, al País Basc, amb estudiants universitaris, on troba que un 13,4% haurien estat víctimes abans dels 17 anys, un 10% dels homes aproximadament i un 15% de les dones. O el del nostre equip a la Universitat de Barcelona, que com veuen presenta unes dades molt similars. Estem parlant d'un 18%, un 15,5% dels homes i un 19% de les dones. Un cop tenim clar de que es tracta d'un problema que ens trobarem de ben segur en la nostra pràctica professional, hem de saber què passa amb aquests nens i nenes un cop eh, entren en el sistema de notificació i denúncia. Cal tenir en compte, ja s'ha comentat, que la majoria de casos d'abús sexual infantil no són coneguts per les autoritats oficials. A Espanya, el doctor López, amb l'estudi que comentava anteriorment, va establir que eren denunciats menys del 10% dels casos que realment existeixen, seguint el mateix patró que es dona d'altres països occidentals. Menys del 10% dels casos que realment tenim d'abús sexual a la nostra societat. Aquestes xifres s'incrementen i se situen en prop del 30% si parlem d'agressions sexuals, no d'abusos sexuals, i ens situem en el context nord-americà, no en el context català. S'ha observat que els casos notificats solen ser aquells més greus, penetració, violència, trobant-nos, per tant, amb una víctima amb necessitats d'atenció molt evidents. La víctima d'abús sexual que arriba a la nostra feina és un infant i, per tant, una víctima vulnerable, però, a més, és una víctima d'un fet amb un alt impacte traumàtic, sent la vulnerabilitat emocional d'aquests nens i nenes una realitat que no sempre es té en compte. Són moltes les víctimes que sofreixen les conseqüències adverses vinculades a una mala praxi o a uns procediments d'avaluació per part dels professionals implicats en el procés de denúncia i de notificació que no respecten les seves necessitats. I si bé la victimització secundària pot ser generada tant per psicòlegs com per advocats, jutges, la policia o els mitjans de comunicació i sempre va vinculada amb conseqüències adverses per la víctima, els efectes derivats de la participació d'aquesta en el sistema de justícia han estat denominats específicament efectes critogènics o efectes causats per la llei. I com veurem, poden ser negatius però també poden ser positius. Hem de ser conscients que la relació que mantingui la víctima amb el sistema de justícia té rellevants implicacions per el seu procés de recuperació després de la victimització. Seguint a Dancing Rosenberg, per les víctimes, el Tribunal de Justícia representa la societat i, per tant, la resposta d'aquest a les seves necessitats té repercussions importants en la seva posterior reintegració social. S'ha constatat, com ja saben, que l'entorn judicial és intimidant per la víctima que ha de declarar. Alguns autors han defensat fins i tot, fins i tot les similituds entre l'experiència de victimització, caracteritzada per la falta de control i el sentiment d'indefensió de la víctima davant del victimari, i el sistema de justícia, que en ocasions reconstrueix aquestes característiques en el seu tracte a la víctima, que torna a experimentar manca de control i sentiment d'indefensió. En aquest sentit, els autors semblen observar que un major nombre d'entrevistes, exàmens mèdics i psicològics i especialment el contacte amb múltiples professionals augmenta considerablement el malestar psicològic de la víctima. No obstant, el vincle que s'estableix entre els professionals i la confiança de la víctima en aquests redueix l'impacte traumàtic de les entrevistes i d'altres variables de l'entorn judicial, tant en infants com en adults, no trobant-se relació entre la declaració i un major efecte traumàtic en aquestes víctimes, com veurem a continuació. No és declarar, i és molt important tenir-ho clar, el que genera trauma en la víctima. Tenim resultats, però, molt positius i encoratjadors. Per exemple, els estudis inicials, com el de Tedesco i Esnell, van mostrar que el procés judicial no té efectes negatius per se en els infants víctimes d'abús sexual infantil. Dels 48 entrevistats, més de la meitat manifestaven que el procés havia estat positiu per a ells o elles. Un estudi similar, de Berliner i Conte mostra que el 58% dels 82 infants entrevistats manifestaven sentir-se millor després d'haver parlat amb la policia sobre l'abús sexual i el 69% després de parlar amb el fiscal. D'aquesta mostra, el 97% va manifestar-se sentir-se satisfet amb el fet d'haver notificat els abusos a les autoritats. Però anant una mica més enllà, el treball de Runian i col·laboradors va trobar que testificar s'associaven als menors amb un millor estat psicològic. D'una mostra de 100 víctimes d'abús sexual infantil, els 12 menors que van testificar presentaven tots ells un millor estat psicològic cinc mesos després que aquells que no ho van fer. Però com a resultats que ens han de fer replantejar-nos la nostra feina, els autors també van trobar que els nens i nenes que van haver d'esperar més perquè el seu cas fos jutjat eren els que presentaven el pitjor estat psicològic. Altres treballs han seguit constatant que si bé testificar no suposa un succés traumàtic pel menor víctima, si té efectes negatius sobre el seu estat emocional, fer-ho en diverses ocasions i ser sotmès a un interrogatori dur, on es plantegin dubtes sobre la seva credibilitat i els fets que està relatant. Però és que no és només l'estat emocional de l'infant el que queda afectat en aquests casos, sinó que el nivell d'estrès i ansietat que pateixi durant la declaració influirà en el seu record i en la possibilitat que el nen ofereixi un relat complet i òptim del que va passar. És a dir, no és només que ens preocupi l'estat emocional de l'infant, és que el record queda alterat quan fem una entrevista que no és adequada i que posa el menor en una situació d'alta ansietat i d'alt estrès. El suport de la mare de la víctima i el fet que eh, el cas tingui una resolució positiva, com ja s'ha comentat, amb una declaració o veredicte de culpabilitat, són les variables més relacionades amb un bon estat psicològic del menor. En relació a la importància de la figura de suport per l'infant víctima, especialment la seva mare, ressaltar que aquesta ha de ser part integral del procés d'avaluació, ja que és la principal font de recolzament del nen però no sempre som conscients que els pares no agressors necessiten tant de suport com els seus, els seus fills víctimes per poder tirar endavant amb tot el procés. Si bé des del sistema no es té en compte aquesta necessitat. I és important adreçar també les necessitats dels pares perquè s'ha constatat que aquells nens i nenes que disposen del suport dels seus cuidadors presenten un menor índex de retractació al llarg del judici. Una de les principals dificultats, a més a més, que han d'afrontar les víctimes és la manca de formació especialitzada que presenten molts dels professionals i que no els permet ser conscients de reaccions que s'han constatat com respostes normals en infants que han patit abús sexual. Un exemple és l'estat d'embotament i apatia emocional característic del trastorn per estrès postraumàtic o la confusió i la dissociació que solen acompanyar aquestes experiències, que influeixen en el testimoni de la víctima i en la seva forma de relatar els fets i que solen interpretar-se erròniament com una baixa credibilitat, plantejant-se dubtes sobre la veracitat del seu relat. La ciència ens diu que no hem d de dubtar de l'infant que dubta, d'aquell que no recorda dates, del que mostra sentiments ambivalents cap al seu abusador, generalment una persona propera, del que va enriquint el seu relat amb el pas del temps. Totes aquestes conductes són les que hem d'esperar d'una víctima d'abús sexual infantil que està relatant una experiència que en molts casos encara no comprèn, que porta temps sent un secret només entre ella i l'abusador. Una víctima que estima el seu victimari, però que no li agrada el que li està fent. Que ha patit situacions altament estressants que el seu servei ha intentat oblidar. I en aquest, en aquest moment voldria fer un breu apunt a les defenses dissociatives que presenten gran part de les víctimes d'abús sexual infantil i que són interpretades pels professionals en molts casos com a indicador de baixa credibilitat, quan justament ens estan indicant el contrari. L'infant ens explica l'abús del que ha estat víctima sense emoció, com si fos una experiència que li ha passat a algú altre, lluny de la càrrega emocional que suposen els fets que està relatant. I això és així perquè l'infant es troba dissociat, com veuen a la diapositiva, aparentment el nen o nena està bé, és la part de la dreta, però és únicament una aparença. El menor encara no ha comprès el, no, no ha el que ha passat ni ha començat el procés de dol i el seu servei li està donant un temps fins que arribi a l'adolescència i tingui els recursos necessaris per afrontar el dolor que suposa haver estat víctima d'abús sexual. Totes aquestes conductes dissociatives han estat sintetitzades en el que ha estat denominat com l'efecte naming, blaming, claiming. Aquest fenomen es refereix a les dificultats que tenen les víctimes de delictes sexuals per posar nom al que els s'ha ocorregut, el naming, culpar al victimari i no culpar-se a si mateixes, el blaming, així com revelar la seva victimització i testificar davant d'un tribunal, explicant amb detall la seva experiència, que seria el claiming. Tot això comporta que la víctima es mostri insegura, confusa i dubitativa en la seva declaració, la qual cosa, en lloc de ser entès pels professionals de l'àmbit com a característic de l'experiència de victimització, es pren com a indicador de menor credibilitat del seu relat. Bé, per concloure i començar a discutir quines propostes de millora poden extreure's els resultats dels estudis realitzats fins al moment. Ja bé, no, tinc tot calculat. En primer lloc, la creació de centres integrals, multidisciplinars, que incloguin a tots els professionals que intervenen en el procés de notificació i denúncia de l'abús sexual infantil, com són professionals del servei de protecció al menor, de l'àmbit de la salut física i de la salut mental, representants dels cossos i forces de seguretat i representants de l'àmbit judicial, és una necessitat imperiosa i seguiria el model d'altres països oferint una resposta coordinada que redueixi el risc de victimització secundària en el menor víctima i la seva família. Els estudis indiquen que aquests centres són més eficients en la investigació d'aquests casos i redueixen significativament el malestar dels infants i de les seves famílies quan es compara aquestes víctimes amb aquelles que segueixen el procés tradicional que seria equiparable al que seguim a Catalunya. Com a exemple, els Estats Units existeixen des de 1985, es van fundar a Alabama, els denominats Children's Advocacy Centers, que tenen com a objectius, en primer lloc, reduir les avaluacions i entrevistes a menors víctimes d'abús sexual i d'altres maltractaments, mitjançant la coordinació d'equips multidisciplinars, proporcionar un entorn amigable pel menor on pugui desenvolupar-se adequadament l'avaluació, sense posar en perill el seu benestar emocional, i disposar de professionals altament formats i entrenats en l'avaluació de menors víctimes. A les diapositives s'hi ha posat l'exemple del New Orleans Children's Advocacy Center, que conec i que il·lustra aquest interès superior del benestar dels infants víctimes. Tindríem que eh, el centre es troba en, una, en, un, en un barri residencial, és una casa, aquí tenen l'equip, format per tots els professionals que hem comentat, és un equip multidisciplinar, l'entrada al centre, aquesta és la sala on les famílies esperen abans de l'avaluació, com podem veure és una sala que no té res a veure ni amb una comissaria, ni amb un jutjat, ni amb un hospital, és a dir, és una sala, un menjador on podrien estar qualsevol casa. Aquesta és la sala d'entrevista per a preadolescents on poden trobar la càmera està amagada en el globus perquè interfereixi el mínim possible amb la declaració de l'infant, no l'hagi de veure constantment. I aquesta és la sala d'entrevista per a adolescents, si no m'equivoco, la, la càmera estava en el fanal que veuen a la, a la foto de dalt. A més a més, a la pàgina web del National Children's Advocacy Center poden trobar tota la informació relativa als més de 800 centres que hi ha repartits per tots els Estats Units. És a dir, no estem parlant d'una iniciativa puntual, estem parlant ja d'un sistema de treball que ha demostrat ser efectiu en l'avaluació de les víctimes d'abús sexual. I què passa a Europa? A Europa, la denominada Casa dels Nens, Barnahús, fundada a Reykjavik, Islàndia, l'any 1998, segueix el mateix model que posteriorment s'ha implementat a Noruega, l'any 2007, i Groenlàndia, l'any 2011, s'implementarà a Dinamarca i Finlàndia, està a punt, i es troba en projecte als Països Baixos, Portugal, Turquia i Polònia. Els resultats de recerca són molt similars als obtinguts als Estats Units, si ha menys estudis perquè porten menys temps treballant i les publicacions són menors. I com poden veure en el tríptic de la Barna el Children's House segueix exactament el mateix model que el Children's Advocacy Centers dels Estats Units. Estem parlant d'una casa situada en un barri residencial on els nens eh, són entrevistats de forma coordinada pels professionals, com ara veurem. Aquesta és la forma de treballar el sistema que té la Barna Hus. Dins d'aquesta casa es porten a terme els exàmens mèdics i l'avaluació psicològica tot mitjançant entrevistes d'investigació coordinades que redueixen el nombre de persones que han d'entrevistar l'infant, s'ofereix psicoteràpia per la víctima en cas que la necessiti, suport i recolzament per la família, els professionals estan en constant formació i entrenament i a més a més porten a terme recerques per demostrar que el que estan fent és realment eficaç i treballen en xarxa dels recursos locals i nacionals del país. I en aquesta diapositiva poden veure el que passava abans de la implementació de Children's Advocacy Centers, la figura que tenen a l'esquerra, que és similar al que passa a l'actualitat a Catalunya i al que passa un cop aquests s'han instaurat. Tenim un cas d'una nena de 5 anys que a l'escola explica que a casa seva l'estan fent mal, la mestra truca a la policia, la policia la porta a un hospital on és entrevistada per diversos professionals, posteriorment passen a un hospital més especialitzat, el que seria aquí un hospital de referència, ha de parlar amb serveis de protecció, ha de parlar amb l'advocat, ha de parlar amb una orientadora i finalment la nena es pregunta per què ha de parlar amb tanta gent. El que passa quan s'implementa el Children's Advocacy Center, el que tenim és que la nena es desplaça en aquesta casa on hi ha les entrevistes coordinades, es redueix significativament el nombre de persones amb les que ha de parlar. És cert que no podem evitar determinats professionals perquè són necessaris per l'avaluació de l'abús sexual, com per exemple el metge, però sí que és cert també que es poden portar a terme des d'un context molt més amable pel que és un infant víctima. Bé, en segon lloc, els programes de preparació per a infants víctimes que han de declarar en un jutjat són imprescindibles. Per exemple, a Canadà tenim el treball de SAS i col·laboradors que mostra els resultats positius d'un programa. El poden trobar a internet, tenen pàgina web, és el Child Witness Project, també tenim un altre als Estats Units, Child Witness Support Program per donar suport als infants testimonis o víctimes i un altre al Canadà, hi ha moltíssims, eh, Child Witness Co-preparation. L'objectiu que, que tenen és preparar els infants perquè puguin anar a declarar amb un jutjat de forma almenys eh, victim, victimitzant, no sé com dir-ho, sí, gràcies Viqui, victimitzant possible. Quin bon tàndem fem. Eh? <laughs> Què més? Bé, el meu punt principal. Finalment, en tercer lloc, l'especialització i la formació professional són fonamentals. Sempre ho són, però en aquesta àrea encara més. Treballar amb infants no és fàcil. Hi ha gent que pensa que sí, no és cert, no és fàcil. Treballar amb infants víctimes és encara més difícil. No podem treballar amb prejudicis, falses creences o coneixements obsolets. Cal tenir formació en desenvolupament infantil, disposar d'habilitats interpersonals bàsiques que permetin un bon rapport i empatia alhora que objectivitat i rigor, Formació en victimologia del desenvolupament, en les especificitats de eh, la victimització juvenil. Una constant actualització de coneixements, donat que ens trobem en un àmbit que millora i innova cada poc temps. Disposem fins i tot de publicacions que ajuden els professionals, especialment de l'àmbit jurídic, implicats en el procés judicial a tractar l'infant víctima. Aquesta és una clàssica, és una de les primeres de l'any 85 de la Debra Whitcomb, quan la víctima és un nen, no? doncs quins temes s'han de treballar amb jutges i, i fiscals però tenen, tenim moltes més, eh? infants, víctimes i testimonis, o la més recent que he trobat, que és aquesta, aquest llistat de 100 coses, 101 coses que s'haurien de saber dir i fer amb un infant que és testimoni o víctima d'un delicte. I a més a més tenim eines, com el protocol NIF, una guia d'entrevista per a infants víctimes amb una alta validesa demostrada en centenars d'estudis, però que és escassament seguit en el nostre país. Per què? No ho sabem sincerament, eh, és un instrument que ha donat lloc a totes aquestes publicacions respecte a com s'ha d'entrevistar a infants víctimes en aquest cas d'abús sexual. Per finalitzar, els hi recomano dos breus curts el primer fet a Espanya, a la Fundació Màrgenes i Vínculos, de Cádiz, que pretén sensibilitzar els professionals del nostre país respecte a la victimització secundària que pateixen els infants víctimes. El poden trobar en aquesta pàgina web, que és la pàgina web de la Fundació, Fundació Màrgenes i Vínculos. I el segon que he trobat, que és molt recent, està portat a terme a Xile, a la Fundació Amparo i Justícia i amb el títol No me pregunten más ja els mostra la seva intenció de sensibilitzar respecte a aquest tema. Bé, moltes gràcies per la seva atenció. Espero que puguem fer autocrítica i intentar treure profit de tot allò que s'està aplicant ja a d'altres països. Moltes gràcies.